Hola, som en Ramon Mayol, autor d'Animàlia, una faula massa real. He tingut la sort de que m'ha prologat aquest llibre na Yolanda Bonet, que a més de bona escriptora, és també una bona amiga i estic molt content, molt satisfet del seu pròleg, com no podia ser d'altra manera. Està publicat per Edicions Aïllades dins de la col·lecció Quaderns d'Artista. Bé, la col·lecció Quaderns d'Artista va néixer arrel de que una artista d'Eivissa que escriu poesia, en aquell cas era en anglès, la van traduir també al castellà, i també pinta, és pintora, es diu Dali Sorrentino. Se va publicar un llibre per Edicions Aïllades i a partir d'allà van decidir obrir una col·lecció precisament d'artistes, de persones que practiquen més d'una disciplina, en aquest cas la pintura i la poesia. Després, en Jan Serra se va publicar el segon volum de Quaderns d'Artista, Alba Oposta, perquè ell escriu prosa també, i a més de ser un excel·lent poeta, i també pinta, també fa uns dibuixos que paga la pena que estiguin en aquesta col·lecció. I jo ara m'he decidit a fer aquest petit llibre que es diu Animàlia, una faula massa real. No hi ha més voluntat que passar una estona agradable en les lectures perquè la gent que llegeixi Animàlia ho passi bé, però també convida a la reflexió perquè passen algunes coses que potser algunes persones del nostre entorn més proper, de les nostres illes, se vegin reflectides. Tot i que la intenció, com dic, sempre és passar-ho bé, és una lectura bastant innocent en aquest sentit. És el meu tercer llibre, vaig publicar primer un llibre de relats en català, 2012, després vaig publicar una novel·la en castellà, Ibiza Estrellada, i ara torn en els relats en català. Don Sabet era un bou vell i cansat, amb ganes de jubilar-se, que ja havia vist molts de trens passar. Aquests venien carregats de ramat que buscava pastures fresques i verdes on passar les seues vacances amb tranquil·litat i en harmonia. Les valls i les muntanyes d'aquella regió, amb llacs d'aigües transparents, plens de calma i aire pur, constituïen un lloc idoni per a aquests tipus de visitants, la majoria famílies del poder adquisitiu. Tots els peixets de la mar vengueren allà per allà. Hi havia un petitet que jugava garrida. Vull animar a tothom a que llegeixi Animàlia, una faula massa real.